Gràcies. Bé, ningú com els successius consellers del Govern de la Generalitat no han reclamat més la finalització d'aquesta infraestructura tan i tan necessària per la nostra comarca i pel conjunt del país. Per nosaltres, més enllà de la crisi, és una veritable vergonya que una via amb un ús tan intensiu de vehicles, molts dels quals camions que mouen la nostra indústria, però també treballadors que dia a dia van a la feina, es trobi amb aquesta obra que està pràcticament completa i que no s'acabi i estigui aturada des de fa tants anys. En aquest sentit, Catalunya fa molts anys que ha estat oblidada pel que fa a les inversions en infraestructures per part de l'estat espanyol, el reiterat incompliment inclús dels pressupostos que s'aproven al Congrés dels Diputats, que després s'executen en un 120% a Madrid del que es pressuposa i en canvi no arriben ni al 80% d'execució del que es pressuposta a Catalunya. I en aquest cas són vies absolutament necessàries que nutreixen la competitivitat de la nostra economia i que en aquest sentit estan abandonades. I aquí l'unionisme descaradament va en contra el dia a dia dels interessos dels catalans. I quan recorren en aquella fal·làcia dels problemes reals de la gent, creiem que aquí haurien de ser els primers, absolutament els primers, en reclamar a l'Estat que deixi de fer trens d'alta velocitat a pobles remots d'Espanya i que es posi a la pell ja no dels camioners, com deia, que feinegen, sinó dels milers de cotxes, de persones treballadores que han de pagar el peatge de Martorell cada matí o bé fer cada sant matí una cua a la comarcal 14-13 per anar fins a Molins de Rei o fins a Sant Andreu de la Barca. En aquest sentit, el Partit Demòcrata seguirà reclamant la finalització d'aquesta obra i sobretot explicant que el sí al referèndum d'aquest any és un sí a finalitzar aquesta obra i és un sí a finalitzar tantes obres que acabin amb aquesta situació actual i ens permetin deixar el llast econòmic i social que representa en aquests moments pertànyer al Regne d'Espanya. Gràcies.